Avui celebrem el nostre primer any aquí a Camins, les companyes i tot l'equip que esteu per aquí. Ha sigut un any ple de reptes, de neguits, d'emocions, no us enganyaré. I és que l'educació és una de les principals forces d'ascensió social avui dia, de progrés social. Les persones que acompanyem des de Camins només necessiten l'oportunitat que vaig tenir jo, algú que confiï en les seves capacitats i que cregui també en la força de l'educació com a eina de transformació de vides. Però si no ens posem d'acord, si no ens trobem, si no habilitem taules de treball on ens puguem conèixer, saber què fa l'altre, i que a partir d'aquí puguem construir junts, hi ha reptes que no els podrem aconseguir. Que important poder portar a terme la nostra vocació i que important ajudar a trobar la vocació. Gràcies per la passió que poseu en les coses que feu. Una passió que es denota en la perseverança, en ser hereus d'una història, en una manera de fer, en un tarannà. Però ara tenim per davant un altre repte ben gros, que és el de sortir del Raval. El Raval, el nostre estimat barri de tota la vida, és el barri que ens ha acollit i ens ha vist créixer. Però ens toca volar. Volem ser presents a altres territoris. A qualsevol lloc on hi hagi un infant, una noia, un jove, amb empenta, amb ganes de viure, de ser independent, ens trobarà. Ens trobarà per acompanyar-lo en aquest camí cap a l'educació que canvia vides. Gràcies.